I came to say goodbye. But why, Boris? Why? I've made up my mind. I'm going away. Then I shall be alone. That journey into the desert you've spoken of, you will take it alone? What else can I do? Once you said to me that peace and happiness might be found there. You gave me hope. And now we have to say goodbye. Goodbye. Second-hand unwind. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. After my picture fades and darkness has turned to gray, watching through windows, you're wondering if I'm okay. Secrets stolen from deep inside. The drum beats out of time. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, we'll catch you. I'll be waiting. Time after time. Second-hand unwind. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. Time after time. Time after time.
Això no pot ser. Aquí no hi ha gent, aquí. Aquí només fan aperitius i prou. Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem amb les sentilles i el jersei i tal. Però a la mama no li venia gens de gust cuinar i a la resta tampoc col·laborar. Així que vam pensar, per què no ho celebrem lluny de casa i ens evitem conflictes i feina? I posats, Per què no agafem el restaurant sencer i fem com si estéssim a casa? i així ho vam decidir i ara executar. Perquè, papa, tu et mereixes tenir un dia especial amb tots els que t'estimem per proclamar els 4 béns familiars que ja comences a tenir un alt nivell de bellesa i que la cosa ja ha de començar a celebrar-se amb una altra consciència. La vida passa de pressa i si no tinguéssim aquests eventos familiars potser no tindríem ni temps per recordar-nos el sentiment que ens uneix. Papa, t'estimem molt. I no t'ho diem mai, i ens sap greu. No volem esperar que l'altra vida ens separi per fer-t'ho saber. Així que t'ho diem ara, en nom de tots, i també en nom de molts dels que avui no, fins i tot dels que no estan convidats al dinar i que ni tan sols recorden la teva edat. Així que, papa, esperem que siguis capaç de suportar i acceptar aquest show i que ho facis sense rondinar ni fer ganyotes, perquè nosaltres estem molt contents de poder celebrar amb tu els teus 80 anys. I si ha caigut algun regalet que no t'agrada, o que no volies que t'agradés, aleshores perdona'ns, perquè és una manera de demostrar-te que volem que siguis feliç. Ja sabem que no necessites res material per ser-ho, però també et direm que això material et portarà aquest dia especial convertint-se en un record sentimental que no oblidaràs. I això sí que és el millor regal de tots. Ens agradaria dir-te que com a pare ets el millor. Sempre hi ets, observant, cuidant en la distància. I no ens referim a la distància física, sinó a la distància que suposa el no envair l'espai de l'altre per donar aquesta llibertat que també hauries de rebre dels altres i que tots hauríem de posar en pràctica, ja que és la millor mostra de respecte i d'amor. Gràcies per fer-nos costat de la millor manera que es pot fer. Ets generós, comprensiu, respectuós, bondadós, capaç de donar els millors consells i capaç també de ser el millor pare del món. Però no només ets un bon pare, no. Ets un bon fill, fins que els avis van marxar. També ets un bon germà, un bon marit, un bon avi, un bon cunyat, un bon amic i, que carai, una bona persona. I això ens fa sentir molt orgullosos. Feliços 80. Un petonet.
I tant. Has desitjat una mica, eh? Has desitjat una mica. Res ha estat com esperava. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Què va ser propi dels 80 com va fer el Padrí 80? Vinga, va, no vull més pacients. No vull més pacients. No vull més pacients, sisplau. Recicla. L'escopeta. L'escopeta. No, que m'hi recava. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Llegeix, llegeix. Una nit? No, més no. Llegeix. Val per una nit romàntica per a dues persones. Qui t'emportaràs? A mi. Ara, el millor lloc de la Buda, del món de la Buda. La Buda. Hem de cuinar sempre, la Buda. Repeteixo. Per fi t'hem escoltat, papa. Val per una nit romàntica per a dues persones al millor lloc del món. L'habitació Padrí, que es diu el Padrí. El Padrí. No fotis. L'habitació de l'hotel es diu així. El diu, espera l'habitació, el Padrí. El Padrí. Anar-hi amb roba interior, ben neta i sexy. Això sobretot, això al final és terrible, No, per ella, Però jo sento, Guifré, però tu no vindràs. Això és estupendo. Això és estupendo. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Però el més important d'aquí, per això, penseu que és la vostra vinguda aquí, la que ha vingut el sacrifici que heu teniu vosaltres de venir aquí. El meu germà, les meves germanes. Els meus cunyats. Les cunyades, sí. Els nets. Però ens paguen, Sí, us l'ha pagat. I els nets. Ens han pagat, Hem cobrat, Però els ho mereixeu. Estic molt content i orgullós de vosaltres, Ens hem oblidat que els importants